afectats directament per aquestes restriccions i per valorar aquesta situació. Saludem a aquesta hora Josep Sánchez Llibre, president de Foment del Treball. Bon dia, com estem? Molt bon dia i moltes gràcies per possibilitar poder fer aquesta entrevista a TV3, al 324, per donar a conèixer l'opinió i el posicionament de Foment en uns moments tan delicats des de la perspectiva econòmica. Entrem en matèria, senyor Sánchez Llibre. Aquesta setmana vostès han tingut assemblea general per valorar el 2020 i fer previsions del 2021, uns temps molt convulsos i difícils. Foment ha insistit en demanar-li, després d'aquesta assemblea, un pacte de país a Pedro Sánchez i en no ajornar les eleccions. Això, almenys una cosa, ja és segura que no és així. Malauradament no és així. No? Des de Foment del Treball ja fa setmanes que anem manifestant que Catalunya necessita d'un lideratge polític ferm, necessita d'un lideratge econòmic, necessita d'un govern sòlid, d'un govern solvent, que pugui doncs plantejar un full de ruta i una estratègia econòmica per poder reconstruir l'economia, per poder fer front doncs, a una excepcionalitat des d'un punt de vista de gravetat de la situació econòmica al nostre país. Vam manifestar en aquesta assemblea que hi ha milers de petits empresaris a Catalunya que no ja estan agobiats per la crisi, sinó que estan desesperats perquè estan al límit de poder tancar els seus negocis, estan al límit de perdre els seus estalvis, estan al límit de perdre la seva economia familiar i empresarial, estan al límit de poder arribar a tancar, a baixar les persianes del seu negoci. Per tant, nosaltres demanàvem el que creiem que necessita Catalunya, que és lideratge econòmic, lideratge polític, i demanàvem, sobretot, que les eleccions no s'ajornessin per al proper mes de febrer. Bueno, malauradament, doncs, ens sentim defraudats, ens sentim menystinguts, ens sentim impotents davant d'una previsió d'eleccions que ha fet el govern de Catalunya, que no solament les ha traçat un mes, tres setmanes, les ha traçat tres mesos, i les ha traçat d'una manera, jo diria, arbitrària, aleatòria, injustificada, per al 30 de maig, que també és possible que el 30 de maig no se celebrin les eleccions. No? Per tant, bueno, això què pot comportar per l'economia catalana? Bueno, pot comportar, jo diria, un producte, pot comportar resultats econòmics molt negatius per la generació d'ocupació i per la supervivència de les empreses. Amb aquest allargament de les eleccions, no tindrem pressupostos per l'any 2021. És possible que no tinguem pressupostos per l'any 2022 si decideixen també arbitràriament prolongar-les i, per tant, no serem capaços de plantejar, primer de tot, de liderar el país, políticament parlant. En segon lloc, tampoc el podrem liderar econòmicament perquè no tindrem totes aquelles eines econòmiques necessàries per a la reconstrucció de l'economia, que és necessària al nostre país. I, a més, també tampoc tindrem totes aquelles qüestions, jo diria, que poden implicar una sinergia entre els empresaris, entre els polítics, per poder fer front i poder aprofitar al màxim els fons europeus de Next Generation a fi efecte de transformar aquesta nova economia. Per tant, amb aquesta decisió, jo penso que és una mala decisió des d'un punt de vista econòmic. Nosaltres, els empresaris, respectem moltíssim la pandèmia. Tenim l'esperança, també, una esperança molt important amb totes aquelles qüestions que fan relació amb la vacuna, però des de la política del dia a dia de l'economia, creiem que això ha estat una decisió, jo diria, arbitrària, injustificada, que portarà conseqüències molt negatives a l'economia catalana, que no es podran prendre decisions importants, que no portarem o no es podran elaborar uns pressupostos per l'any 2021, que és el que necessita en aquests moments l'economia catalana. I, a més, jo penso que la il·lusió que tenim tots els empresaris, la il·lusió que tenim tots els emprenedors, la il·lusió que tenim de mantenir els llocs de treball, de mantenir la supervivència de les nostres empreses, amb aquesta decisió, bueno, ens sentim impotents. I, per tant, nosaltres demà hem convocat un comitè executiu extraordinari per analitzar aquesta situació i per mirar de prendre decisions, si s'escau, en base a unes previsions
i uns plantejaments que des de Foment venim reiterant des d'aquests últims mesos i setmanes, que nosaltres imperiosament necessitava eleccions com més aviat millor. De seguida, m'agradaria que repasséssim aquesta carta que han enviat a Pedro Sánchez, la situació actual de moltes empreses, però el que diu demà aquest comitè executiu, què es poden plantejar? Es podrien plantejar un recurs a aquest Parlament? La veritat és que la decisió de implementar les eleccions el 30 de maig ens va sorprendre. Des d'un punt de vista, jo parlo només d'economia, des d'un punt de vista econòmic ens va sorprendre moltíssim, perquè enteníem que el país el que necessita és lideratge polític, lideratge econòmic, eleccions, un govern fort i estable. Això no es produirà lamentablement al llarg de l'any 2021 i volem analitzar quina és la situació actual. Avui a Catalunya hi ha sectors en què hi ha una desesperació tremenda de milers d'empresaris, el sector del comerç, el sector de l'hostaleria, el sector de l'hoteleria, el sector de la restauració, el sector de l'esport, el sector de la cultura, i volem sentir quina és l'opinió de tots aquests sectors importants, perquè nosaltres plantejàvem al govern de l'Estat i al govern de Catalunya un pla de xoc comú per intentar que la supervivència de totes aquestes empreses fos una realitat. Demanàvem més injecció de diners directament a les empreses, que aquesta és una responsabilitat única i exclusivament del govern central. Això és el que han demanat directament aquesta carta que estan veient els espectadors en pantalla. Exacte. Que han adreçat aquesta setmana a Pedro Sánchez. Sí, l'hem adreçat al senyor Pedro Sánchez. Esperem una contestació, jo diria, amb la que pugui denotar-se una complicitat amb les nostres peticions. També és veritat i és curiós que el primer partit de l'oposició també s'ha afegit amb les demandes que feia Foment del Treball, amb el sentit que el que necessita l'economia espanyola no és una altra cosa del que han fet els francesos, del que han fet els italians, del que han fet els alemanys i del que han fet els anglesos, que és endeutar-se més per, donada l'excepcionalitat i la gravetat de l'economia, injectar directament diners en vena a les empreses, a les petites i mitjanes empreses. I han fet inclús des de Foment un estudi que està basat en dades del Fons Monetari Internacional, amb la qual demostrem fefaentment que a Espanya li falten, per equilibrar-se a el que han fet els italians i els francesos, que són els menys rics, perquè els alemanys són molt més rics i tenen moltes més disponibilitats que nosaltres, no? Ens farien falta que l'Estat espanyol s'endeutés amb més de 50.000 milions d'euros i aquests 50.000 milions d'euros els anessin directament en vena a les empreses que estan patint la crisi del Covid, que són les que he dit abans, no? Hostaleria, comerç, cultura, esports, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, demanarien que el govern espanyol vagi a mercats europeus a demanar aquests diners. Bueno, hi ha diferents... Inclús en aquesta carta nosaltres no diem fan falta això i ja s'espavilarà, no, diem ho pot treure amb més endeutament. Avui tots els països de la Unió Europea es poden endeutar amb uns tipus d'interès negatiu, amb la qual cosa no li costaria diners des d'un punt de vista d'interès. En segon lloc, pot agafar una part d'aquests recursos europeus de Next Generation i els pot aplicar en aquests sectors en crisi, que això està permès per la Unió Europea. Pot, rebaixar impostos, que no és una altra manera d'injectar diners directament a les companyies. Pot condonar impostos, pot fer una sèrie de qüestions que les detallem en aquesta carta, que és exactament el que han fet els francesos i els italians. Jo penso, si ho han fet els altres països de la Unió Europea per ser més competitius, per què no ho fem els espanyols? I tenen... La paraula és molt planera, però tenen fe en tenir una resposta? Pensen que els faran cas? Segur, segur. Vaja, n'estem convençuts, perquè si no ens fessin cas, i si no hi hagués aquesta complicitat, i si no fessin exactament el que han fet la resta de països de la Unió Europea, doncs moltíssims, milers de companyies petites i mitjanes d'aquests sectors es veurien abocades a tancar. I al govern li és molt més rentable ajudar directament en aquests moments amb recursos directament a les companyies que no pas esperar que tanquin i que vagin a l'atur. I després, com tu pots mantindre l'esperança i la il·lusió de tornar a emprendre un negoci? És molt difícil, no? Per tant, jo estic convençut, vaja, fa un mes i mig el president del govern, el senyor Pedro Sánchez, va dir que posaria en marxa un pla de xoc pel sector de l'hostaleria. Bé, doncs, escolti'm, tiri endavant, és que ja no podem esperar més. No n'han sabut res encara d'aquest pla. Bé, cada setmana diuen que el faran, que l'implementaran. Però vostès no n'han tingut notícies. No n'hem tingut notícies, però nosaltres no deixarem d'empènyer, de reivindicar, de forçar, d'influir, perquè el govern de l'Estat
i amb col·laboració, lògicament, amb el govern de la Generalitat, puguin implementar aquests plans de xoc per a aquests sectors econòmics que estan al límit de poder desaparèixer. Uh-huh. Aquest pla de xoc ens comenta amb aquesta injecció directa d'aquests 50.000 milions d'euros que sol·liciten, que calculen que necessitaria el teixit empresarial, però també altres mesures, si no tinc mal entès, també han demanat en algun moment Foment del Treball que es condonin alguns crèdits ICO i també es plantegen ara l'ajornament d'impostos. Bueno, és que tot és el mateix. Amb aquesta carta nosaltres diem uh-huh. a l'economia fan falta aquests diners. Solucions. Una, endeutins. Segona, baixin impostos. Tercera, totes aquelles empreses que han demanat ICOs, que són empreses rentables abans del Covid, probablement no els puguin tornar en els propers anys perquè la demanda que tindran després del Covid, quan superem aquesta crisi, no serà la mateixa demanda que teníem abans de la crisi. No? Per tant, una altra possibilitat seria que una part d'aquests crèdits es poguessin condonar, que és una manera d'injectar directament diners a les companyies. Hem donat, jo diria, un reguitzell de possibilitats perquè el govern triï. Jo no dic que es condonin els impostos, les crèdits, dic que busquem l'equilibri amb quina part, amb quins sectors i amb quines empreses que han demanat ICOs, doncs com que ja se sap que no els podran tornar, bueno, com que van amb l'aval de l'Estat un 80%, bueno, doncs com 20, un 30, un 40, un 50 o la totalitat, doncs siguin condonats. Uh-huh. I totes aquelles empreses que no han demanat ICOs perquè estarien en desigualtat de condicions, també busquem un mecanisme perquè els hi puguem injectar diners directament. Això l'Estat té moltes possibilitats, té molts mecanismes, té la fotografia, el Banc d'Espanya té la fotografia del balanç de totes les companyies, per tant, si hi ha voluntat de fer-ho, ho poden fer-ho ràpidament. El que passa, bueno, que això, aquí a Espanya hi ha uns criteris. O sigui, jo crec que el govern de l'Estat espanyol no ha descomptat que econòmicament l'any 2020 és un any perdut. I l'any 2021 serà un any perdut a efectes de dèficit i de deute. Per tant, el plantejament de Foment és, escolti'm, oblidi-se'n del dèficit i del deute públic, com han fet els altres països, i anem a salvar empreses, que és salvar llocs de treball, és salvar economies familiars, i anem a fer exactament, anem a liderar la recuperació i la reconstrucció de l'economia. Fet a bola rasa i un pla de xoc ja. Exacte, exacte, amb tots aquests sectors. Probable, fins avui no ho hem aconseguit, però jo no descarto que amb les properes setmanes, amb els propers mesos, això tiri endavant. A més, aquesta ja és una qüestió que va al Parlament. O sigui, jo crec que valoro positivament el que ha fet el Partit Popular. Home, que un partit liberal com el Partit Popular doncs agafi la proposta de Foment amb el sentit de plantejar mesures keynesianes d'endeutament ja és molt positiu. Però, esclar, en uns moments d'excepcionalitat econòmica, en uns moments que les empreses han hagut de tancar o restringir les seves activitats, no per voluntat pròpia, sinó perquè els ha obligat l'Estat, si l'Estat en aquests moments no va a l'ajuda de les empreses, vol dir perquè necessitem un Estat. Per tant, jo crec que tots aquests plantejaments que s'han fet a la Unió Europea, aquí sempre hi ha una miqueta més de retras, finalment es veuran resultats positius. Almenys això és el que esperem. Ara, senyor Sánchez Llibre, permeti'm, potser des de l'oposició també fer demandes és més fàcil que no pas implementar-les. També és veritat, Sí, però el que jo penso que és important és que aquest debat ja vagi al Parlament, que no es quedi en un debat empresarial, que queda molt bé, diem, necessitem això i això. Aquesta carta està, no és perquè l'hagi fet Foment, aquesta carta està molt ben fonamentada i ja dic més. Una altra cosa molt important que també vull aprofitar per dir-ho. El que diu Foment és el que diu el governador del Banc d'Espanya, que no és dubtós. El que diu Foment és el que diu el vicepresident del Banc Central Europeu, el senyor Luis de Guindos. Per tant, nosaltres no estem fent res més que aplicar solucions positives que han aplicat altres països de la Unió Europea. Senyor Sánchez Llibre, m'agradaria, ho dèiem, segon cap de setmana restriccions, m'agradaria que poséssim el baròmetre en la situació actual del teixit empresarial català. Com és la situació? És greu? És molt greu? Com la qualificaria? Jo crec que és de desesperació. La paraula és desesperació. Al mateix temps, també jo voldria donar una nota d'optimisme. O sigui, jo crec que hi ha un optimisme i una esperança empresarial amb la vacuna. I això no ho hem de perdre de vista. Però en aquests moments, el teixit empresarial d'aquests sectors que li he dit és de desesperació. Perquè el govern ha obert i ha tancat l'economia cada 2x3 sense sentir els plantejaments o escoltar els plantejaments dels empresaris, i això, vulguis o no, fa mal,
O sigui, el que en un moment determinat es digui que determinades zones de Catalunya doncs estan restringides per al turisme, quan un ja ha fet tots els aprovisionaments, fa mal perquè els ha de llançar, part de les pèrdues que té. Que en determinats moments doncs s'obrin o es tanquin els centres comercials, sempre parlant de que és molt important respectar la pandèmia i que s'ha de buscar l'equilibri entre la pandèmia i l'economia. Cuidado, eh? Això és molt important. Ara bé, jo penso que s'han pres decisions, jo diria, desproporcionades, molt improvisades i que en moltes ocasions no s'ha tingut doncs, en compte el que opinem els empresaris. Jo crec que ara jo no és el meu tema aquest i el que opinen els sindicats. Se senten desconsiderats o bueno, ignorats? No, ens sentim... Bueno, a veure, s'ha de dir també, el diàleg i els telèfons estan oberts contínuament, perquè si hem de parlar amb el conseller d'Indústria hi parlem, si hem de parlar amb el vicepresident hi parlem, si hem de parlar amb la consellera de Sanitat hi parlem, però bueno, això, som educats amb les formes, però amb el fons ens menys tenen, no ens tenen en compte. Jo crec que potser l'element més rellevant que no es tenen en compte és que ajornen unes eleccions sense pensar en l'economia, sense pensar que això comportarà 180 dies sense Parlament, sense 180 dies sense un govern doncs, solvent elegit per la majoria dels catalans, 180 dies sense pressupostos. Això jo penso que és gravíssim i això també volem denunciar-ho. Senyor Sánchez Ribas, tenim uns 3 minuts per acabar, però m'agradaria que digués, de totes les empreses, de tots els sectors que vostès representen, pimes, empreses, autònoms, fins i tot start-ups, sí, quin és el sector més tocat? N'hi ha algun més que altres o ho són realment tots? No, hi ha uns que van molt bé, com és el sector agroalimentari, però el sector més tocat és la restauració, l'hoteleria, el sector turístic, les agències de viatges i els sectors comercials. Exactament, afectats i el sector pel tancament. Sí, són els serveis, per tant, aquest és el sector que no deixa de representar ni més ni menys que el 25% del PIB català. I jo crec que requereix una atenció i un plantejament molt curós i un pla de xoc per intentar doncs, la supervivència de totes aquestes persones i de tots aquests empresaris que estan desesperats. Tenen xifres? Perquè Foment del Comerç advertia, per exemple, que un de cada 3 comerços podrien tancar abans de l'abril. Són dades que reflecteixen vostès a la seva pàgina web. Tenen més dades d'aquestes que puguem dir doncs, com és la situació ara? Bueno, quantes empreses que estan ara en ERTOs definitivament poden acabar acomiadant la plantilla? Que són treballadors que passen a l'atur. Tenen una estimació? Bueno, les estimacions són molt negatives, però jo també m'agrada dir sempre que tenim l'esperança de poder recuperar aquest plantejament amb la reconstrucció de l'economia. I aquesta esperança s'ha vist minvada per l'ajornament de les eleccions, però això no treu que nosaltres, per part dels empresaris, continuem tinguent la força, l'il·lusió de l'emprenedoria, de la voluntat de continuar sent empresaris, malgrat decisions que afectaran molt negativament l'economia, com és el retras d'aquestes eleccions. Només amb aquestes dades que li deia, un de cada 3 comerços que poden no tancar abans de l'abril, 100.000 llocs de treball en joc, dades de persones, això que li deia, que estiguin en ERTE ara i que puguin acabar sent dades d'atur, han fet també algun tipus d'estudi o estimació? No, les nostres estimacions són esperançadores en el sentit de que quan finalitzin els ERTOs, quan finalitzin els ERTOs, doncs una part de l'economia ja s'hagi recuperat o ja s'hagi transformat. Per tant, nosaltres esperem que totes aquestes previsions tan negatives, que jo no m'agradaria explicar-les aquí públicament, perquè aquí es tracta de donar esperances a les empreses, als treballadors, a la societat, de que ens en podem sortir, doncs estic convençut que finalment ho remuntarem, malgrat decisions polítiques que nosaltres les hem criticat contundentment justament en aquest programa. Doncs senyor Josep Sánchez Llibre, se'ns acaba el temps. Gràcies per atendre'ns. Estarem atents a aquest Consell Executiu que tenen demà i a veure quines decisions arriben respecte al que ens advertia d'aquestes possibles accions respecte a l'ajornament de les eleccions. Senyor Sánchez Llibre, president de Foment del Treball, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vostès. Nosaltres...